Finals del 83 i sobretot d'una manera més seriosa a començaments del 84, que un grup ampli de gent reunim i anem parlant perquè hi ha el concepte de que, bé, així com ara a l'Espluga sempre parlem i lluïm de molta activitat associativa, potser en aquell moment teníem la percepció de que no n'hi havia molta. 40 anys enrere érem gent jove i amb molta il·lusió i moltes ganes de fer coses. Veníem d'una etapa fosca. Hi havia moltes ganes, però no tan sols aquí a l'Espluga, era una cosa general, a tot arreu. Era un moment de canvi pel país. I el primer que va haver va ser la fundació d'una revista que es deia El Clam, que d'aquí va sortir el que després va ser la Mitja Marató. Es va participar també en el Congrés de Cultura Catalana i algun any després, en una reunió, va sorgir la idea que teníem alguns de crear una emissora municipal. Com que érem gent que estàvem disposats a treballar per amor a l'art, doncs va sortir la cosa de la ràdio, ens va agradar i s'hi vam fotre, no? El Josep Maria Mercader, recordo que era potser el qui portava el lideratge, no? Qui arrastrava massa. I gent de totes les entitats ens vam anar trobant per fer això, per fer una emissora de ràdio. I buscàvem un mitjà dinàmic un dia que ens semblava que fos apropiat a poder divulgar la cultura, a poder divulgar la festa, a poder, això, no?, en definitiva, i la política també local, dinamitzar l'Espluga. En definitiva, la voluntat era dinamitzar l'Espluga. Van deixar una casa dalt al castell, de Cal Boquer, i en aquesta casa vella van muntar la primera ràdio, i la gent molt engrescada. Anaves allà, a les tardes al sortir al col·legi i vinga a enganxar cartrons d'ous. Jo llavors ja feia d'aprenent de lampiste i recordo també ajudar a fer la instal·lació de llum amb altres nois de la meva edat, més o menys, no? Te'n recordes? La primera emissió? Uf, ha passat molt de temps, Ha passat molt de temps. 40 anys. I tant. Tenies la sensació de que en aquell moment això arribaria a durar aquest temps? No, ni molt menys, ni molt menys. I m'imagino que tu tampoc. No, i ara? Perquè, clar, per descomptat. Sí, nosaltres ho vam fer perquè teníem ganes, érem gent decidida, érem una miqueta, quasi que no, inconscients, no? De dir, vinga, va, ens enredem i fem coses, però ni molt menys que aguantaria tant. Ha estat una sort que la gent continuï, que hi hagi molta gent que ha vingut després de nosaltres i s'ha engrescat, i un canvi generacional. Ha estat una sort infinita. De fet, amb 40 anys hi ha passat moltíssima gent. Moltíssima gent per poder aguantar. Bona tarda. Avui és 23 de juny de 1984 i això és l'Espluga FM Ràdio, al 102.6 de la freqüència modulada. Des dels estudis de ràdio del carrer del Castell posem en marxa avui l'Espluga FM Ràdio, l'emissora municipal de l'Espluga de Francolí. Us parlem Carmen Messes i Josep Maria Ferrer. Avui vivim un esdeveniment especial. En aquesta tarda de Revetlla de Sant Joan, en aquesta festa dels Països Catalans, neix l'Espluga FM Ràdio, amb la voluntat de donar ressò a les activitats del nostre poble des d'un mitjà de comunicació obert a tothom. Una emissora que neix gràcies a la voluntat d'un grup de joves que representen nombrosos grups de veïns de l'Espluga i amb moltes ganes de treballar. L'objectiu és aconseguir que les activitats que ja es fan actualment tinguin un major ressò popular i, a més, fomentar noves activitats, ja que n'hi ha prou feina per fer i vincular-hi gent en aquests moments no fa res. La fita marcada s'ha aconseguit. El nostre alcalde, Joan Amigó i Callau, ha acceptat el projecte d'aquest grup de joves i plegats i gràcies a la col·laboració de molts espluguins i espluguines que han fet la seva aportació econòmica i el paper que hi tindrà l'Ajuntament amb càrrec als seus pressupostos, sembla assegurar aquesta ràdio per molt de temps. Gràcies a tots. El dia abans de la primera emissió va haver una entrevista, no me'n recordo participar-hi, amb alguns que havien ja tingut l'experiència de ràdio municipal a l'Espluga. L'any 61. I els padres, hi havia una emissora que no la feien servir, de 5 watts. 5, 5, així, comptats així, 5 watts, d'onda mitja. I la van posar en marxa. I la van posar en marxa aquí a l'hospital.
Però l'any 59, o sigui, 2 anys abans, ja hi havia hagut un intent d'emissora, que el van portar gent com el Jordi Montserrat, com el Josep Maria Teixidor, el Joan Anguera, gent de més grans, diguem, que jo, no? Estic parlant de l'any 59. Però allò es va perdre, van treballar-hi una temporadeta curta i es va perdre. En aquell moment l'Espluga es concentraven en moltes coses al casal, en els altres escenaris que ens trobaríem més còmodes amb una estructura, entre cometes, democràtica, no?, que tenia control popular. Començàvem de zero. També tenim com a avantatge de que en aquell moment les emissores eren molt rudimentàries. Era molt simple, era com escoltar la música que escoltaves a casa amb un plat de discos i tal. I llavors hi havia un micro que baixava al mig i era tot molt rudimentari. Necessitaves un tècnic, evidentment, que era el Joan Guasc en aquell moment. Com que era en aquella època l'únic que es va atrevir a muntar això, doncs m'ho vaig muntar jo. Els aparells en aquella època els feien perquè era més barat que no pas comprar-los. Ara és justament al revés. En deien kits i són uns lots de material que simplement els agafaves, soldaves i més o menys ajustaves i allò funcionava, no? O sigui, tampoc era tan difícil. En els inicis es fixa que l'emissora, com a tal, aportarà un 25% del cost total, que no em facis dir quan era perquè no ho recordo, però sí que van posar en marxa uns títols d'ajuda, no? I la gent feia una aportació econòmica. Potser el comentari més sovintejat era de donar poc crèdit a la possibilitat de que un grup de jóvens, llavors tenien 25, 26 anys, alguns més joves, però no gaire més d'aquesta edat, siguessin capaços de fer brandar durant temps l'emissora. Val a dir, i que jo també és una cosa que em preguntava... Les que estem escoltant segur que 1000 vegades les heu sentit. Això és el magazín del diumenge. Fer gràcia de sentir el jovent del poble parlant per la ràdio, parlant de coses del poble i fer... La veritat és que va ser, jo crec, molt ben rebuda. Hi havia un equip que tenien moltes idees, que eren els que anaven al davant, els més grans, diguem-ho així, i que motivaven la gent perquè hi col·laborés, tant a mode de fer ràdio com a mode de l'audiència del poble, no? En la mesura del que fos possible, a actuar com a element catalitzador. Per exemple, la primera carrossa que surt per Carnaval és una carrossa molt senzilla, molt simple, però és una carrossa de l'emissora. La festa de Sant Joan, que queda com un punt àlgid del calendari festiu espluguí, neix amb la revetlla de l'emissora. Vull dir que l'emissora, a banda, i després, no cal dir que el que ha servit a nivell professional, de gent que han sortit, vull dir que es plantejava ser una eina global de promoció, vull dir, que a banda d'alguns hits socials i festius que havíem creat, hi ha hagut, no ha sigut en va, hi ha molta gent, ja penso, vull dir, no sé, molta gent que han sortit periodistes d'aquesta i que s'han començat a foguejar en aquesta casa. I jo en aquell temps vivia a Palma de Mallorca i com que sabien que jo més o menys sabia dibuixar o alguna cosa així, em van dir a veure si podia fer un dibuix per la ràdio. El que podria fer és pintar una ràdio antiga, un aparell de ràdio antiga, i posar-li auriculars, perquè llavors els auriculars estaven molt de moda. I els hi vaig fer el dibuix amb una part, no? Amb una cartolina i tot això així, i amb un paper transparent a damunt, enganxat, les lletres fetes amb lletra 7, no? Que les poguessin posar com volguessin ells. I a mi el que sí que m'ha sorprès bastant és que durant molt de temps es veu que aquest dibuix a la gent va agradar i s'ha anat mantinguent. Això entro aquí amb una altra pregunta, no? Que és el tema d'aquest del parc natural, del que s'ha parlat diverses vegades. Tu, que hi estàs un sinó al damunt. En aquells primers anys, fins al 90 o el 92, hi ha vegades que fèiem entre 25 i 30 minuts de notícies inèdites. O sigui, que havíem anat recollint entre la setmana i que a l'informatiu del dissabte i del diumenge les trèiem. Inèdites vol dir de la cooperativa, del mateix ajuntament, que s'entrevistàvem amb el secretari una vegada a la setmana, no sé, però ja dic, hi ha vegades que menys i hi ha vegades que més. Havia fet articles també així de coses de notícies al Nova Conca i al Francolí, doncs més o menys estava tot una mica enllaçat. Els informatius moltes vegades els fèiem més elaborats o menys, no? És a dir, a vegades que arribàvem i dius, vinga, a veure, avui què fem, no? Pues agafàvem la premsa o el que sigui i fèiem
en base a allò, doncs, l'informatiu. No? Hi ha altres èpoques que potser tenies més temps o així, doncs realment sí que fèiem les nostres pròpies notícies i una miqueta més treballat, no? Però bueno, són èpoques, a vegades tenies més, hi havia més gent a l'equip, a vegades menys. Tenies 15, 16 anys, així, jovenet, anaves al col·le i estaves esperant tota la setmana, començaves dilluns, tota la setmana esperant que arribés dissabte a les 12 del migdia perquè, bueno, doncs sortien vinils a Maxi Singles nous, cançons i tal, i llavors doncs, anaves a comprar a Reus, Tarragona, després ja anaves a Barcelona, i tenies aquelles ganes d'arribar al dissabte i punxar doncs, el millor, les cançons que sonaven en aquell moment. La gent jove doncs, venien a punxar discos, a fumar molt a dins el recinte. Això és inverosímil avui dia, no? Que sí, però doncs, els potenciòmetres dels mescladors s'omplien de cendra, de la nicotina o del que sigui que deixa el tabac, i realment era una mica de falta de respecte envers els aparells, no? I a mi m'empipava molt. Deixar el carrer Castell 40, que el Boquer, que popularment el coneixem així, perquè l'edifici s'estava ensorrant i llavors, doncs, clar, es troba l'alternativa que l'Ajuntament havia comprat aquella casa i això és una millora molt important. En 89 vam inaugurar els estudis d'aquí, del carrer Major. Quan vam inaugurar aquests estudis, no només van ser el lloc nou de l'emissora, sinó que vam ja ficar una sèrie d'equipaments tècnics, d'estudi, vam començar a tenir una època ja més professional, si es pot dir així. El canvi de l'emissora va ser molt important. Les instal·lacions, és un rentat de cara a l'entitat impressionant, que obre les portes a molta més gent, la veus un mitjà més adequat, ja no són els cartrons d'ous, vull dir, és una altra història, no? És un pas molt important per l'emissora. I l'espai en si, no? Guanyes, entre cometes, prestigi també de cara visualment per la gent, la fa molt més atractiva per tothom també. I per nosaltres la manera de treballar canvia 100%. Els diferents grups municipals es van posar més o menys d'acord i dir, bueno, escolta, fem una aportació i fem uns estudis una miqueta més de cara i ulls per a aquesta joventut i a veure què passa. I així va ser, i va ser un bon pressupost, perquè et dic que la taula de barreges era una senyora taula de barreges. Els estudis, la veritat és que van quedar molt bonics, i havia passat a la història dels cartrons d'ous. En aquella època, parlem ja a partir del 89, també es va fer la primera sintonia pròpia, exclusiva, de l'Espluga FM Ràdio. Recordo que entraves i hi havia butaques a l'entrada, l'estudi, la part més gran a la dreta i on posem la música a l'esquerra, tots els armaris amb tots els discos, vull dir que jo tinc el record molt visual de l'espai de la ràdio. Molt record de l'armari dels discos, de que el Moya deia aquests no es poden tocar, que sempre acabàvem tocant. Un espai tècnic molt ben consolidat allà, amb un espai per discografia, un despatx on poder gestionar-ho tot, un hall on rebre la gent que després podia entrar dins de la peixera i fer l'entrevista, doncs allò tot molt més ordenat. La ràdio ens permetia descobrir nous grups de música, estils de música diferent, parlar amb gent del poble que habitualment potser no hi tenia relació, i això t'obria una mica la ment i per tant podies compartir aquest espai d'una manera molt relaxada i d'una manera molt afable i molt amable, amb aquest permís de tot el poble, que et donava aquesta veu i aquesta confiança que també t'empoderava a l'hora de fer aquesta petita aportació a l'emissora. Nosaltres ens van obrir les portes d'un lloc on tu hi pujaves, hi pujàvem tots, i ens ho deixaven fer a nosaltres, i nosaltres teníem cura d'aquest lloc, perquè era un lloc que ens aportava molta felicitat, que ens ho passàvem bé i que
érem inconscients però anàvem adquirint hàbits i responsabilitats i il·lusions i coneixements. Recordo molta il·lusió, molta energia, molt companyerisme, molt estar junts i passar-nos-ho molt i molt bé. Moltes tardes, tant si era divendres com si no, venir aquí a la ràdio a passar la tarda, perquè era un lloc de trobada, això és el que recordo. I la gràcia és que quan entraves a la ràdio trobaves gent de la mateixa edat, més grans, més petits, que tots tenien les mateixes ganes i la mateixa il·lusió de fer ràdio i de conèixer la música, de portar idees per fer la ràdio gran. De la nit, això és Antena Rock i hem començat avui amb l'entrevista al Sau. Teníem nosaltres en Carles Sabater, vocalista, i en Pep Sala, el guitarrista. I a l'Antena Rock, evidentment, portava un rodatge impressionant. Els inicis que només teníem bàsicament posar discos, a poder desplaçar-nos i ja amb un cert prestigi que hi havia molta gent que anava coneguent a poder fer entrevistes a infinitats de grups tant del país, de Catalunya, com nacionals. Poder estar davant del Ramoncín, que era un dels mites meus en aquella època, això és impensable, amb una emissora municipal, però és el fet que tu t'ho has guanyat i que tu has treballat i que l'emissora ens va obrir uns ventalls, unes possibilitats impressionants. I estic parlant de la música, però també en l'àmbit més cultural. També vam començar a fer, que això crec que és molt important a la ràdio, lo de la ràdio al carrer. Sortir, no només fer les coses aquí als estudis, sinó, escolta, què és la Fira de l'Espluga? Doncs hem de muntar un estand i hem d'agafar entitats de la vila, coses que es facin, i hem de fer entrevistes i que la gent senti la ràdio i que la vegi més al carrer. Com passa, moltes entitats tenen dalt i baixos, diguem-ho així. A mi em va tocar viure aquesta època que estàvem bé, va quedar mitja gas, diguem-ho així, fins que va tornar a passar el mateix, que en Vericat també, que es comença la casa a deteriorar, diguem-ho així, sembla que es lliga tot junt, no? L'emissora també comença a haver-hi gent que per motius de feina o d'estudis s'han de desplaçar fora i no tenen tant de temps. Penses, hòstia, un altre cop hem de tornar a canviar-ho tot. En aquell moment l'Ajuntament potser no acabava de veure prou la continuïtat del projecte en si, perquè es basava bàsicament en una radiofórmula musical, era més complicat, no? No va ser fàcil, no va ser fàcil. A l'entrada de la ràdio les rajoles ballaven i si aixecaves una rajola i després amb el pas del temps fins i tot es va fer un esvoranc, es va fer un petit forat que veiem al pis de sota, és a dir, l'edifici estava en molt males condicions. Quan ja vam dir prou, vam fer una carta a l'Ajuntament com a director de la ràdio, dient que allò estava molt malament, molt deteriorat, i que si en algun cas passava alguna desgràcia, jo com a director de la ràdio no volia saber, no volia tindre cap responsabilitat de la gent que li pogués passar alguna cosa. Llavors ja sí que va ser tot un corre, van vindre l'arquitecte municipal, el que tenia de mirar allò, i va dir que aquella casa estava en ruïna i que no podíem estar allà. I ja llavors va ser quan van decidir de tancar l'edifici i fer-nos fora d'allà. La sensació que tenia en aquell moment és que a l'Ajuntament li donava igual que hi hagués ràdio com que no hi hagués ràdio. Si no hi hagués ràdio, un gasto menys. En aquell moment em donava la impressió, no? Perquè anàvem i li dèiem això, bueno, sí, ja ho mirarem. Els magatzems de l'antiga Rifacli, que feia poc que s'havia traslladat a Montblanc, i es va aprofitar aquell espai que estava buit en aquells moments, l'Ajuntament el va demanar, i allà es van traslladar tot el que hi havia als estudis del carrer Major. Quan dic tot, és tot, és a dir, es van arrencar els marcs de les portes, es van arrencar els sòcols de fusta de les parets, les cartelleres, tots els armaris empotrats i, òbviament, els micròfons, la taula de so, la pròpia taula de fusta del locutori que estava encastada al terra, es va arrencar, és a dir, es va desballestar completament la casa i es va guardar tot amb l'objectiu de tornar-ho a aprofitar
si es trobava un lloc idoni per tornar-hi a instal·lar l'emissora. I aquí va començar la segona lluita, que era i ara què? No? I ara què fem? Penso que avui és un dia important pel poble, encetem 4 anys més. L'Ajuntament tenia en aquella època, havia restaurat a mitjans dels anys 90 el que era l'edifici de l'antic hospital, on hi havia col·locat la biblioteca, a la primera planta, i a la segona planta hi havia habilitat alguns espais per entitats, alguns despatxos. No? Gràcies doncs, una mica a aquesta pressió que es va fer per part dels col·laboradors de l'emissora, l'Ajuntament va acceptar traslladar la ràdio aquí a l'antic hospital. En aquest segon pis, era curiosament també un segon pis, com al carrer Major, no massa accessible com al carrer Major, perquè s'hi accedia aquí també per una escala de caragol, i el que es va fer simplement va ser tot el que s'havia arrencat dels estudis del carrer Major es va tornar a instal·lar a imatge i semblança, pràcticament imitant les mateixes instal·lacions, aquí a l'antic hospital. Només teníem aquí a l'estudi aquest, on tenim l'estudi petit, i una miqueta aquí de despatx, on estem ara, amb el que era una mica d'oficineta de direcció, i teníem els discos, els CDs i tota la història aquí, i ja està. Doncs bé, amb l'entrada d'aquí a l'antic hospital comencem a potenciar un equip d'informatius que doni informació, recuperant una mica el sentit pel qual es va fundar l'emissora. I ens plantegem a les eleccions de l'any 2003, que són unes eleccions molt importants perquè es pronosticava un canvi polític molt important a l'Espluga, ens plantegem fer una cobertura informativa al màxim de professional possible. D'altra banda, a l'equip d'informatius s'incorpora la Mariona Terrats, que estava estudiant periodisme i que estava fent en aquells moments de corresponsal de Catalunya Ràdio a la Conca de Barberà. Per tant, tot això era com, és a dir, demostrava que calia fer un pas endavant i començar a fer uns informatius de veritat, donant informació pròpia. No hi havia un aglutinador de tots els actes culturals a nivell de Conca, i la idea era només no centralitzar els actes que es feien aquí a l'Espluga, que els teníem molt més per la mà, i també alhora que no solapessin els actes que es feien, perquè et podies trobar que un cap de setmana hi havia diversos actes. I també intentàvem ser proactius a nivell de Conca per centralitzar-ho. Que llavors el qui ho portava en plan escriure els guions pels informatius i muntar, diguéssim, l'estructura i tot plegat, era el Xavier Lozano. És el que va com revolucionar una mica el tema informatius. Els informatius ens els preníem molt seriosament, buscant les informacions en diferents llocs, fent entrevistes, anant al lloc concret a buscar la informació. És que ens ho preníem molt seriosament. O sigui, tenia la sensació, jo m'ho creia que era periodista, no ho soc, soc mestra, però jo em creia que era periodista i que per tant hi havia d'haver un rigor i que si fèiem un magazín que l'escoltava gent, havíem de fer entrevistes de qualitat, havíem de donar contingut de qualitat. La gent l'escoltava moltíssim, la ràdio, tant el magazín que fèiem com els informatius, i per tant tot el que havíem de fer consideràvem que s'havia de fer de qualitat, i penso que oferíem un molt bon producte per fer-ho de manera totalment altruista i de manera que érem gent jove. I això es quedava molt curt, perquè la fornada que va vindre amb el Xavi Lozano, la Magda, el Sergi Civit, el Jordi Torre, l'Hermínia, l'Anna Garcia, un munt de gent que tirava això endavant i que arribaven els dissabtes aquí i no s'hi cabia, perquè eren tanta gent per fer programes, per fer informatius i per fer totes les coses i preparar totes les coses que això es quedava molt petitet, és una saleta molt petita. Demanem a l'Ajuntament la possibilitat d'ampliar, d'obrir una paret per fer un petit estudi per l'equip d'informatius. L'Ajuntament també ens van donar molt de suport, sempre es deia, quan anàvem a veure el que voleu els de la ràdio, ja veníem a pidolar. Sempre hi havia, mira, tenim això, tenim allò, tenim que canviar aquestes, no sé què. Us fem el pressupost, ho passarem i una vegada que ho mirem, no entra, però de seguida que l'any que ve, quan puguem, entrarà. Jo estava treballant al Cobo i posava la ràdio per
per acompanyar, evidentment. I aleshores hi havia una falca en concret que sonava, i sonava la veu d'una noia, i jo ho entenc, era fa molts anys, i era nens també, i tal igual, però era molt xunga. Aleshores em va donar com allò d'hòstia, això s'ha de canviar com sigui. I aleshores vaig parlar amb el Moya, si no m'equivoco, i ja vaig començar a produir sintonies i cosetes així. L'Andachaga va ser un puntal en el qual l'emissora va començar a ser molt més professional amb les seves aportacions que va fer com a professional de l'àudio, en fi, les falques de publicitat, les cunyes, les sintonies d'informatius, de programes. Després el Ferran Andachaga va proposar-nos l'opció de fer un programa diari, que això no havia passat mai. I de cop i volta va canviar aquest concepte del voluntariat pel de l'opció professional de que alguna persona es dediqués, és a dir, que s'hi dediqués professionalment oferint un producte que amb voluntariat no podíem oferir. Suposo que vaig ser una de les primeres persones d'aquí de la ràdio a cobrar per fer un programa, perquè, evidentment, tu pots fer un programa d'una hora al dissabte o de 2 hores, però un programa de 4 hores diari no el pots fer de gratis. Primer feia com un programa de les 8 a les 9, feia un programa com de despertador per la canalla i la gent que estava aixecant-se i anaven al col·le i preparant, i després, amb notícies, música, anècdotes. Hi havia moltes botigues que estaven interessades en fer la publicitat aquí al que t'anava a dir de l'Andachaga, perquè era un programa bestial d'audiència. Són les 9 del matí. És la teva ràdio. L'Espluga FM Ràdio. Toni Mata, bon dia! Molt bon dia, Ferran Andachaga, gent de l'Espluga de Francolí. Doncs vinga, va, 7 minuts superen els 2:15, estan fent les últimes proves de so i ja podem parlar amb en Ramon Amigó, el Sergi Esparza i la Sara Hernández, que els tenim preparats ja. Bon dia, nois. Hola. Canvi radical arriba uns anys després amb l'arribada del Sergi Civit. Sergi en aquells moments ja és un adolescent apassionat per les noves tecnologies, en aquest moment de revolució digital, i ell és el qui comença a introduir totes les noves idees i opcions, sobretot perquè ell entenia aquest nou llenguatge, que els que encara havíem nascut en el llenguatge analògic, doncs ens costava. Vaig començar a agafar confiança amb el món tècnic sense donar-me en compte i no vaig estudiar res de tot això. I llavors, com que anava per un pas per davant de l'altra gent, em sentia poderós en aquest sentit, perquè era el meu tema, no? Sabia coses que altres no sabien. Amb la compra del primer programa informàtic especialitzat per emetre ràdio, el GDS, com en la creació de la pàgina web pròpia de l'emissora i en la consolidació de l'emissió per internet. Perquè les webs llavors valien moltíssims diners, era molt difícil produir una web i fer una web amb un arxiu sonor era pràcticament impossible. Va arribar una segona web també, després, molts anys més tard. Des que vam arribar aquí a l'antic hospital en els següents 5 anys hi va haver tota aquesta gran transformació, des de la creació de la pàgina web, l'inici de l'emissió digital i la creació d'una radiofórmula i d'un sistema d'emissions automàtic les 24 hores que permetés reemetre programes, emetre publicitat, emetre falques, que ho va canviar tot. Jo com a director ja en aquell moment ho veia, i per això estàvem espenyent. I després, amb el relleu del Xavier Lozano, doncs encara més, van fer molta més força, molta més pressió, perquè tot això pogués ser el que és ara, no? Ens vam juntar una sèrie de persones que van fer que tothom tingués moltes ganes de fer moltes coses i cadascú tingués un punt fort. O sigui, va arribar un punt que amb un sol informatiu de 2:15 a les 2 podíem arribar a participar fins a 8-10 persones. Anàvem intentant millorar tot el que es pogués. És a dir, per la ràdio que hi hagués gent motivada en fer totes aquestes coses, li va anar molt bé en el sentit que ens podien proposar fer millores que fins ara s'havien proposat però ningú, o per pressupost no es podien fer o ningú tenia les ganes de dur-les a terme i anàvem friquejant quasi. Anem a arreglar, anem a fer coses. Amb el que tenim anem a fer el millor que podem. Com que cadascú sabia de lo seu i s'ensenyava a tots, no? Jo recordo començar aquí i no saber res de pàgines web, tampoc tenir formació d'editar vídeos, i recordo doncs amb el Sergi Civit, amb el Xavier Lozano, de posar-nos davant d'un ordinador i dir, mira, doncs, ostres, això es pot fer així, tu a casa seguies practicant i tocant coses,
perquè doncs, poder fer coses noves. Per mi la ràdio ha representat una escola d'aprenentatge molt bèstia. Al final, jo professionalment m'he quedat dedicant segurament a l'audiovisual i a la comunicació gràcies a la ràdio, i com jo, tantíssima altra gent. Vull dir, per aquesta casa durant 40 anys hem passat moltíssims professionals que ja eren professionals de la comunicació i han ajudat a formar altres professionals, i gent que no en tenia idea de la comunicació que s'han format gràcies a gent que en sabia molt o gent que n'havia après molt a base d'hores i hores i hores, i això s'havia convertit en una casa d'oficis. Tu podies comparar aquell equip en el de qualsevol altra emissora i n'estic segur, o de qualsevol altre mitjà de comunicació, que tot i la joventut no tenia res a envejar. Vull dir, al final hi havia moltíssim talent, gent amb unes ganes de fer coses desbordant, i també jo crec que tothom amb una idea molt clara del que volíem. No? Vull dir, d'aquella idea d'emissora, tothom tenia al cap el mateix projecte. Llavors, va ser com de trobar aquest encaix de persones amb el talent, amb la visió i amb la professionalitat i també amb les ganes de dedicar-hi moltes hores. Va confluir tot això i segurament sí, vull dir que era extrapolable al que poguessis dir una organització professional o de molts professionals, perquè en el fons o ho eren o ens hi estàvem convertint. Jo estava molt tancada en un cercle reduït i la ràdio em va obrir a conèixer moltíssima gent. Jo sempre dic que per mi va ser una família principal en aquella etapa i una obertura tant personal com, ja et dic, com en societat, no? I després aprendre moltes coses, una responsabilitat, la comunitat que hi havia aquí, gestionada quasi exclusivament, no?, pels joves d'aquell moment. Que tot plegat va anar molt més enllà del que és estrictament fer ràdio i fer un guió, sinó que tot anava molt més enllà. Vull dir, totes les amistats i coneixences d'aquell moment sobrepassaven la ràdio i anàvem fora de la ràdio i passàvem moltes estones junts ja per l'amistat que es va crear. Bueno, quan et juntes amb gent molt motivada, i més que les coses quan les fas motivada, com a persona motivada i de forma altruista, és que és un pack que explota, perquè explota molt positivament, en el sentit de, ostres, no pararies de fer això, deixaries tot el que fas, no? Tot el que feies, hauria deixat l'institut, ho hauria deixat tot per estar a la ràdio ja abocat, i en alguns sentits potser m'hauria servit més escola que pas institut. Era que era millor per vindre aquí que anar a l'escola, per mi. Jo anava a l'escola i bé, però clar, aquí tenies a l'abast tot el que no tenies que t'ensenyaven a l'escola amb un llibre, aquí ho tenies a l'abast i ho podies tocar, desmuntar, tornar a tancar, provar que es cremés, que no es cremés, arreglar coses, espatllant algunes altres, però ha sigut el meu laboratori de jove, la ràdio. A fer ràdio educa, i tant. És que jo crec que amb l'educació que és de dins i fora de l'escola, la que li diuen ara l'educació 360, i educa perquè tu has de preparar, ens educa els que hi hem passat, i educa, jo crec que és una eina importantíssima pels nanos. L'escola està en qualsevol lloc que t'ajudi a explicar el món i a explicar-te. I llavors la ràdio doncs, també és una entitat, no?, que t'ajuda a aprendre, t'explica coses i això fa que tu t'expliquis millor com a persona, no?, i t'educa. L'any 2012, el mes d'octubre, va haver-hi una tempesta molt forta i va caure un llamp al campanar de l'església nova que va rebotar cap a les antenes de l'Espluga FM Ràdio que teníem aquí a l'antic hospital. No? En un moment en què tothom era a casa, no hi havia ningú aquí als estudis, però que va deixar sense emissions l'emissora, cosa gens estranya perquè ens passava molt habitual, no? En moments de tempestes, nevades o ventades, doncs a vegades fallaven els equips i s'apagaven les emissions i havíem de reparar-les. Però aquell dia l'avaria que hi va haver va ser fatal i quan vam arribar aquí a l'emissora vam veure que havien deixat de funcionar tots els aparells que hi havia a la ràdio. El principal afectat ha estat l'estudi principal de la ràdio, ja que la descàrrega hauria arribat
per part d'una de les antenes connectada als equips de directe. Aquesta ramificació va afectar els estudis de l'emissora, incloent-hi taules de so, equips d'ordinador i equips de directe. De cop i volta l'emissora es va quedar en silenci i no hi havia res a fer. No podíem fer res. I a més, perquè veníem d'uns anys importants d'inversió municipal, s'havien invertit, crec recordar, pràcticament 50.000 euros en la renovació de tots els equips per digitalitzar l'emissora. Jo, personalment, no em creia que no funcionés res, no? En el sentit de res. O sigui, ha passat per tots els ordinadors i tots els emissors, i sí, efectivament, no funcionava absolutament res. Allò va ser també un moment decisiu perquè volia dir tornar a començar, no? I estàvem en aquell punt de pujada com a equip molt bonic. La tristesa i el disgust d'aquell dia i d'aquella nit l'he tornat a tenir poques vegades, que millor, Però quin disgust i quina tristesa, no? Quan vam arribar aquí i no funcionava res. I posaves les proves de ràdio i no sonava res. I vam venir aquí i va ser com, no, és que no tornarà a funcionar. I a l'emissor per em va entrar el llamp i recordo la cremada de l'emissor i que em va passar pels cables, tot el circuit que va fer. I anar comprovant materials i aparells i anàvem veient, això també s'ha trencat, això també s'ha cremat, això també s'ha cremat. Va ser un dia una mica dur, sí. I que a més no hi havia cap assegurança que cobrís aquests equips, que cobrís aquests aparells, que cobrís l'edifici, ni tan sols que cobrís les persones que veníem a fer ràdio. Però bueno, que necessitàvem diners, no? I què vam dir? Doncs per aconseguir aquests diners, doncs no hi havia cap altra manera d'aconseguir-los, doncs fem una marató de l'Espluga FM Ràdio i llavors la gent havia de donar donatius i ens vam passar tot un dia al Teatre del Casal de l'Espluga fent una marató radiofònica i vam aconseguir en escreix els diners que es necessitaven. Gràcies a la col·laboració ciutadana d'entitats i institucions. Ara mateix, pel 107.4, s'està emetent la programació generalista de la xarxa d'emissores locals de Catalunya a l'espera que es puguin recuperar tots els equipaments tècnics de l'emissora per poder emetre així la programació habitual d'aquesta casa. La caiguda del llamp jo crec que fins i tot va llançar l'Espluga FM Ràdio a endinsar-se en el món audiovisual perquè ens vam quedar sense ràdio i l'única manera d'arribar a la gent a partir d'aquell moment era a través de la pàgina web, a través d'internet i a través de les xarxes socials que començaven a treure el cap en aquell moment, Facebook concretament. No? Una de les coses bones que va ser que vam tenir plegats és que vam créixer més o menys al mateix moment a l'emissora, el grup aquest, llavors feia que tots haguéssim après més o menys al mateix moment. Va començar aquesta professionalització del voluntariat a través de la formació de totes les persones que érem a l'emissora, ja sigui formació tècnica, formació de redacció, formació lingüística i formació audiovisual que vam començar a fer en diferents tallers de formació i també amb les masterclass que vam començar a fer als estius per trobar-nos tot l'equip i entre tots formar-nos en aquests elements que creiem imprescindibles per fer uns continguts de qualitat. I comencem a fer una sèrie de programes amb molts col·laboradors, amb molts continguts, no n'hi ha prou amb els estudis que teníem. Demanem a l'Ajuntament l'habilitació d'una sala de redacció en un dels despatxos de les entitats davant que havien quedat abandonats i comença a arribar la idea de que l'Espluga FM Ràdio necessita uns nous estudis. Entre l'Albert Vinyó i jo vam portar una mica tot el muntatge nou d'aquests estudis i ara quasi com a professional. Jo encara feia estudiant això, però ja m'hi dedicava professionalment. Dissenyar els estudis ideals del nostre cap, conjuntament amb tots els membres de la ràdio, i pressupostar-ho. I després de pressupostar-ho, veure fins on podíem arribar i veure fins on no. Recordo que intentàvem estalviar diners de tot per poder fer el màxim, i inclús el parquet de la ràdio el vam ficar nosaltres per poder restar diners, per poder invertir en material i que et permetia estar treballant, et permet estar en 3 estudis treballant i els 3 funcionant independentment o els 3 junts. Això és una meravella. L'Ajuntament tenia aquesta idea una mica de... Bueno, clar, estem
per ells consideraven que estaven invertint molt en l'emissora, no? I que al no ser professional, si un dia aquesta gent marxava, aquesta emissora que es quedaria buida, no? Tenien aquesta pregunta, no? I es notava una mica de por, ni que seguien confiant molt en nosaltres, no? Perquè poguéssim fer els nostres projectes aquí a l'emissora. Sí que hi havia aquesta por de que estava agafant embranzida, estàvem arribant a uns nivells de qualitat bastant excel·lents, llavors si algun dia marxàvem què passava, no? I això feia por. Ens vam trobar en això, no? Una emissora que ja estava funcionant amb professionals, però arriba un punt en què no es pot sostenir perquè el volum de feina i d'exigència també, perquè al final s'havia marcat un llistó aquí ben amunt, no? Que no podies mantenir de cap altra forma. Llavors, si teníem aquesta idea clara del mitjà de comunicació que volíem, que és el que l'equip de l'Espluga FM Ràdio llavors projectava, però també la societat t'estava demanant, vull dir, no era una il·lusió nostra, era el que al moment demanava, no es podia sostenir d'aquesta manera, tot en voluntariat, perquè hi havia d'haver una sèrie de persones que dediquessin 2, 3, 4 o més hores al dia aquí a l'Espluga FM Ràdio. Llavors això és insostenible en qualsevol vida humana i per tant això vol dir que aquesta feina ha de ser remunerada, professional i reconeguda. Hi va haver un problema entre la direcció d'aquell moment, el Xavi Lozano, i l'alcalde d'aquell moment, el David Rovira, que no es posaven d'acord a com havia de seguir la ràdio, perquè jo crec que la ràdio en el fons tenia un conflicte de creixement. Bueno, van ser moments tensos també. Van ser moments tensos perquè ens van fer molt grans. Ens van fer molt grans i amb el voluntariat no n'hi ha prou. No n'hi ha prou i la professionalització que tenia aquesta ràdio necessitava de gent professional. Va costar molt el fet de que l'Ajuntament cregués en aquesta professionalització fins a tal punt que ja era insostenible, no? Hi havia aquesta cosa de o fem alguna cosa o això estarem amb aquesta lluita in eternum, no? Van passant els ajuntaments i les legislatures i no aconseguim res de tot això. La ràdio com a tal no tenia, diguéssim, una figura jurídica amb socis de l'entitat que en formessin part. Aquí venia una colla de col·laboradors, molts, director inclòs, amb unes instal·lacions que eren municipals, una ràdio que era de propietat municipal, però no hi havia un sistema pactat per posar-hi ordre, no? Tot això, i el que vam haver de construir des de zero va ser això, un sistema per posar ordre a tota aquesta crisi de creixement. Evidentment els voluntaris hi havien de tornar a ser, hi havien de seguir sent, només faltaria, o sigui, l'Espluga FM Ràdio té sentit pel voluntariat, o sigui, l'essència de l'Espluga FM Ràdio és el voluntariat, però per tot el tema de notícies, de desplegaments, d'informatius, era necessari que hi hagués un professional i els professionals com a tals cobren. Jo recordo que un dia em ve el Joan López, que no sé si en aquell moment ja feia col·laboracions aquí amb la ràdio, periodista que viu aquí a l'Espluga fa molts anys, implicat en moltes coses, i em diu, Òscar, això no pot ser que la ràdio estigui separada, diu, hem de fer alguna cosa, diu, per què no ens proposem tu i jo de mediadors i perquè més o menys tenim entrada entre els sectors, diguéssim, que estan en auge i en lluita, en pugna, i això ho hem de desencallar perquè això no pot ser. Va ser molt dur, les negociacions van ser molt dures, van fer vaga dels informatius, van fer aturades per aconseguir que hi hagués almenys una persona que formés part de la plantilla de l'Ajuntament. I recordo molt el dilema de la societat també, no? O sigui, en quin punt s'equiparava l'emissora com una entitat del poble o en quin punt l'emissora era una part o una pota de l'Ajuntament també, no? Municipal. Finalment va servir, hi ha molta gent que li va costar molta suor i llàgrimes, a l'equip va causar moltes tensions no internes, sinó amb l'Ajuntament que no van ser gaire fàcils de viure, però ens en vam sortir, no? Vull dir, jo crec que ara mateix l'emissora està considerada un servei municipal i a banda hi ha un grup de col·laboradors. I precisament el fet que vam fer de crear les dues marques, un que fos l'Espluga FM Ràdio i l'altre l'Espluga Audiovisual,
va anar molt bé. L'emissora tanca el juny del 2015 i reobre al març del 2017. Estem parlant de pràcticament 2 anys sense emissions, no? I en què hi ha aquesta reobertura coincideix amb la inauguració de l'ampliació definitiva dels estudis de l'antic hospital, la creació del nou estudi 1, el nou estudi principal, que s'havia seguit fent durant tot aquest temps d'aturada. Es va posar la figura del coordinador i l'equip del voluntariat de l'Espluga Audiovisual va ser el que va començar, va tornar a fer tots aquests programes, no? Després de l'Eloi Roca va venir el Gerard Bosch, que ja com a periodista que també sortit de l'Espluga FM Ràdio va ser doncs, el que ja havia començat a assumir diferents responsabilitats des del departament de programació, sobretot en la producció de programes i d'esports, i es va trobar que ell, que acabava d'estudiar la carrera de periodisme i que per tant es volia dedicar a aquest sector, era la figura idònia, una persona de l'Espluga que pogués dedicar-se a l'Espluga FM Ràdio, no? Que pogués ser el que produïa continguts, que fes l'informatiu diari, que fes les notícies, i això va ser un abans i un després. Aquest era el punt on volíem arribar, no? En què un periodista de l'Espluga amb coneixement del territori s'ocupés de la gestió de l'emissora del dia a dia, no? Amb l'ajuda de tota la resta de voluntaris. I es pot dir que durant aquells anys, en aquell moment, vam arribar al somni complet, no? El que es volia que fos l'Espluga FM Ràdio, amb aquest ampli equip, amb aquests programes de qualitat i amb una producció informativa professional i de qualitat. El cap de setmana també es complementava aquesta cobertura informativa, tenies programes de moltíssima qualitat feta pels voluntaris, també noves generacions que estaven pujant amb vocació periodística, vull dir que estaven també altra vegada confluint, no? Aquests joves que veien una referència a l'Espluga i a la Conca de Barberà per desenvolupar-se a nivell ja professional, no? Segurament havíem canviat, la gent ja venia amb ganes de ser professional del món de la comunicació. Em va agradar tot, com funcionava, el fet també és veritat que a mi m'agradava molt el periodisme, però no sabia ben bé quin mitjà era el que més m'agradaria i el que no, i la ràdio em va agradar des de bon principi, el fet de com es treballava, el fet també de no posar la cara en aquell moment també crec que t'ajuda, perquè al final ets molt jove i tens els nervis del principi, i tot, el fet de conèixer gent nova que ja estava posada en el món, sigués de manera professional o no, em va agradar tot el que vaig veure aquí des del principi i em segueix agradant molt la ràdio. Vaig tenir la sort de conviure amb tot aquest grup de persones que creien molt fortament en un projecte i que, a més de ser voluntaris, eren professionals, sense ser-ho en el seu àmbit laboral, però eren professionals en una entitat. I això crec que a mi em va aportar moltíssim, tant a nivell personal com a nivell de creure amb les entitats i de creure en el projecte. Per això recordo aquesta entrada a la ràdio amb tot aquest gran grup de voluntaris i sobretot aquest projecte també de renovació dels estudis. Jo sempre he tingut la sort de viure l'emissora amb un equipament completament professional. Tècnicament vaig aprendre molt a saber conviure amb l'estrès del directe, de quan passaven coses, tot molt frenètic i tal, i també tot lo tècnic de quan fallaven coses, de com funcionaven les altres coses, i ha estat com una base molt guai. Jo crec que em va obrir un món a una cosa que jo potser no m'hi havia fixat mai o que no tenia un interès com podien tenir altres companys, que volien ser periodistes i jo mai ho he volgut ser, però em va obrir les portes a aquest món nou, al món de la comunicació, d'interessar-te per les coses que succeeixen al poble, per explicar-les també. Costa arribar d'una forma més sencera si no estàs 8 hores al dia aquí a l'emissora, si no fas entrevistes amb tothom. Llavors, l'actualitat jo crec que avui en dia la tenim molt per la mà. A més, com a emissora el que intentem és no arribar només a l'Espluga de Francolí, que seria lo fàcil, sinó arribar a tota la Conca de Barberà, que això potser és una mica més complicat, no? Perquè sí que el que és la Conca en sentit estricte potser és més viable, però a vegades amb la Baixa Segarra costa més que hi hagi aquesta connexió i que es sentin part de la Conca, però nosaltres anem intentant cobrir tot el que és la Conca de Barberà, tot el que ens afecta el dia a dia i tot el que pot ser d'interès per la població. Al final l'Espluga FM Ràdio és el mitjà de referència d'aquesta comarca, ha estat així des de fa molts anys i ho seguirà sent. Al final la gent quan vol saber actualitat segueix l'Espluga FM Ràdio pel 107.4, per les xarxes, pel web, perquè aquí durant molts anys s'ha fet una feina molt ben feta a nivell professional però des del voluntariat. Llavors, és com, no sé, marca de la casa. L'Espluga de Francolí en part és coneguda perquè l'Espluga FM Ràdio s'ha fet sentir, s'ha convertit en un model d'emissora que moltes altres emissores han seguit
i s'ha fet aquí com una plantilla de professionals que hem anat xerrant de l'Espluga FM Ràdio i de la ràdio local i de com fer ràdio des d'un poble molt petit, però fer una ràdio de qualitat, una ràdio, no sé, una ràdio com molt decent. I això et fa sentir, no?, que tens una emissora a prop, que tens algú que t'està explicant la informació i que intenta transmetre a la població, i això és un plus, no?, que jo crec que es suma a tots els voluntaris que hi ha a l'emissora, que també la fan tan propera i que és un d'aquests punts crucials per arribar on hem arribat avui en dia. Ens trobem ara mateix amb una Espluga FM Ràdio amb moltíssims voluntaris, persones que venen a fer el seu programa, però també ens trobem amb un canvi de realitat. La societat d'avui en dia no vol assumir tantes responsabilitats. Llavors també és aquest moment en què hem de veure quin paper han de jugar els voluntaris, si poden assumir o no qüestions de responsabilitat tots els dies de la setmana. Socialment tot ha canviat i ho estem veient a la resta d'entitats que la gent cada cop és vol menys responsabilitats i més viure la seva vida. I després, doncs, aquesta figura professional, com fem que es mantinguin el temps amb les seves condicions laborals adaptades al que és aquesta professió, que això ho tenim, però també amb aquesta via una miqueta imaginativa a través de TAC 12. Vull dir que encara a l'Espluga FM Ràdio consolidada amb la seva estructura no s'hi ha arribat i difícilment no s'hi arribi. Difícilment tinguem aquesta emissora com a tal, però puguem tenir un altre mitjà de comunicació amb una estructura professional i amb els voluntaris que sempre haurien de continuar sent el motor o allò que faci, no?, que sigui la il·lusió de l'Espluga de Francolí de tenir aquest mitjà de comunicació. Jo sóc dels que pensa que hauríem d'anar procurant que hi hagi que renovin, no?, les coses, perquè és una forma d'assegurar que les coses estan al dia, no? Però a vegades hi ha sort, hi ha gent que ve al darrere, perquè qui va al davant ho ha sapigut vestir, i hi ha vegades que això no passa. Afortunadament, amb l'emissora, tot i que ha tingut alts i baixos, veig que sempre hi ha gent que s'hi deu trobar bé i està disposada a passar-hi alguna estona. Aquest any, per exemple, el que és la franja de joves ha augmentat. Ara podem comptar amb més de 8-9 joves que estan fent programes constants i també estan ajudant amb tècnics i també fent col·laboracions en els programes. Els joves que venen avui dia doncs se'ls ha de continuar ensenyant, no? Com al seu dia van fer amb nosaltres i gràcies a això hem estudiat el que hem estudiat i gràcies a això som on som, però sí que hi ha d'haver aquest acompanyament que fa que aquests joves vulguin seguir. Ja que la tenim i és tan interessant i tan bonica aquí a l'Espluga, l'hauríem encara d'aprofitar més per lligar tots els temes educatius, que són tots, amb la franja, sobretot escolar. És un tret diferencial que no gaires pobles d'aquesta dimensió poden tenir la sort de tenir uns estudis i de tenir uns equipaments com els que tenim aquí, i sobretot la gent que hi ha treballat ja no des del principi, que evidentment els que van posar la primera llavor van ser els que ho van començar, sinó tota una sèrie de generacions que han vingut després, que han tingut aquesta oportunitat a nivell des de casa poder entrar en contacte amb aquest mitjà i poder-ho desenvolupar d'una manera amb condicions. Espluga FM Ràdio ha fet un salt qualitatiu molt gran. Ja era llavors una ràdio pionera a la Conca, doncs ara encara més. Un salt qualitatiu a nivell de persones, a nivell d'equipaments, a nivell tècnic també, molt gran. És una sort que l'Espluga tingui un equipament d'aquestes característiques. I això, pels que ho vam engegar, que en aquell moment no teníem la certesa de res, és una satisfacció, perquè vol dir que l'esforç i els diners i la paraula que van comprometre en aquell moment ha tingut continuïtat en el temps. I això és un motiu de satisfacció de que sigueu tants joves aquí que encara esteu donant el callo i que l'Espluga FM Ràdio sigui una història que hagi sigut capaç de suportar amb alts i baixos, com no pot ser d'altra manera, la no despreciable xifra de 40 anys.